Vale. He baixat el dret bàsicament perquè és com el lloc que està més allunyat de l'habitació de la mama que està dormint. Són 9:15 del matí i em dedicaré ara a intentar fer exercici. Doncs intentaré buscar material o algo per fer un poc d'exercici en casa. La conclusió final és que he agafat una garrafa d'aigua, que és força típic, són 6 quilos, per tant, algo es pot fer, i un portaesquís, que això és més random, ja us ho ensenyaré perquè prescauria una barra llarga que pesés una mica. Per tant, no trobo res més. Semblo de London. Seria i molt encarcarada, tota tiesa vaig pel món. Per semblar una miss de veres m'he comprat impertinents. I aquest barret que porto és anglès i no l'entens. És el colmo fer d'inglesa quan jo sé que el meu pare d'allò més anglès us té. Jo vull ser miss, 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 parlar l'anglès, yes, yes, i fer la dandy que a mi em serveix. Segur pagès, yes, yes, de Vilafàstics em descobreix. Bulería, bulería, tan dentro del alma mía, esa sangre de la tierra en que nací. Bulería, bulería, más te quiero cada día, de ti vivo enamorado desde que te vi. Espera. He sortit a treure la piula amb el meu superxàndal, que serà com el meu lucasso d'aquests dies, que, a veure, vaig en xàndal, però vaig combinada, gris amb gris i sabates grises. Cipetó. No ho he dit abans, però ahir al vespre Torra ja va confinar Catalunya, així, a l'Oloc. I ja estan tancats bars, restaurants, tal, només queden supermercats oberts, o sigui, botigues de menjar. I hi haurà subministrament per aquestes botigues de menjar. I ja està, vull dir, en plan. I per sortir ja diuen que s'ha de sortir a comprar i el mínim possible, que si vols quedar amb algú, que millor que no, però que si ho fas que sigui en un espai obert, que no sé, han passat un document com amb preguntes i respostes i una de les preguntes era, puc sortir a treure el cos? I diu, sí, però respectant les mesures de distància i no sé què, com que ens dona permís la Generalitat, sortirem a treure el cos. Cada 20 minuts, no és broma, però que ens farà més il·lusió que de normal, sí, la veritat és que sí. I ja està, estic estudiant, és que no hi ha més a dir, és molt avorrit tot. Que ahir vaig fer la gran reflexió, super trist, de que aquests dies nosaltres ens avorrirem i tothom està en plan de què faig, miro Netflix, no sé què, super dramàtics. Però probablement acabaran siguin els millors dies de la vida de la Piuleta. Perquè sí que no sortirem, però com es diu, en plan, ella sortirà a passejar, té el jardí com sempre, i estarem tot el dia a casa meia, saps? Vull dir, molt trist, realment com trist. Espero que no, que tingui dies millors en aquesta vida. Ah, i el confinament, o sigui, per 14 dies, i no sé si començava oficialment ahir, però crec que és tipus avui, 14 de març. Sí, em sona que sí, aquell dia. 14 dies del 14 de març en endavant. Doncs bueno, fins al 27 de març, anar fent blogs i anar pensant idees.
No, no, ja anirem fent coses. Bueno, continuaré informant. Gràcies. Mireu, mireu, faig així. Pota, altra pota, l'altra pota. Seu. Molt bé. Aquesta, aquesta. Piueta. Molt bé. Adiós. Adéu. Bueno, saludeu. Tiene que ver si ensenyera. Bueno, la Piula saluda per tu. Diguéssim que hem anat tots a treure la Piula, quina il·lusió. El gran esdeveniment del dia ha estat sortir a treure la Piula. I ens hem trobat amb la tira de gent, però tots amb gossos. Vull dir, era com... I ja quan ens creuàvem, això, tipus que intentes deixar separació i tal, saps? Això, després els gossos s'ajunten i dubto que és el teu gos. Sí. Però bueno. Bueno, sí que... O sigui, Netflix, jo crec que amb l'estreno d'Elite està fent una de diners, o sigui... Bueno, una de diners no ho sé, però bàsicament... Jo crec que ha estat dels estrenos més vists, tipus, en el primer o segon dia. Perquè, heavy, la gent que està mirant Elite, que no ho paro de veure. Jo no l'he acabat... Però, bueno, em queda molt poc, la veritat és que sí. I després començaré The End of the Fucking World. Crec que es diu així. Bueno, potser no hauria de dir això ara mateix. No sé si es diu així la sèrie, però, bueno, ara quedaria com creepy mirar-la, però, bueno, si vol la miraré. Has sopat? Sí! Has sopat? Els hi vols dir alguna cosa? Bueno, doncs ja està. Continuarem aquí estudiant, mirant sèries i llegint, que m'he començat el segon d'en John Verdon, d'aquells que us vaig dir. De policies. És que clar, ve de passejar i ara ha menjat superràpid i estem molt cansats. Així que recordeu, renteu-vos les mans.